Hola companys, companyes, avui anem a veure en OpenBoard el mode navegador web i el mode escriptori. Comencem, entrem en la pantalla principal, se n'anem dalt en la barra de menús a mode web i se'ns obri per defecte la pàgina web del projecte. Podem introduir ahí la nostra pàgina web que ens interessa, anem a entrar per exemple en Google i ja estem treballant, diguem que com a navegador web. Tenim les pestanyes per a tirar endavant, cap endarrere, tornar a carregar, podem fer búsquedes i així a la dreta tenim ferramentes per a fer captures de pantalla que podem afegir a la pàgina actual, afegir a una pàgina nova del nostre projecte o bé afegir a la biblioteca de documents que més endavant veurem. Anem a tancar així, aprofitem que estem en el mode navegador web, anem a veure també el mode escriptori. En el mode escriptori tenim davant de nosaltres l'escriptori per defecte que tenim i veiem que a la dreta tenim un menú que s'amaga i que es pot tornar a veure per a carregar documents i així a l'esquerra totes les eines. Hem de tindre en compte que quan utilitzem les eines d'OpenBoard el que realment estem fent és escriure sobre la pantalla, no sobre la finestra activa. Us vaig a posar un exemple. Anem a obrir un document de text i anem a escriure una frase. Podem treballar. Ara vaig a subratllar aquest text, però si desplace la finestra veureu com l'eina de subratllador es queda fixa, perquè realment el que ha fet ha sigut pintar sobre la pantalla, no sobre la finestra activa. Això es pot resultar útil per a un document que tinguem preparat, subratllar alguna coseta o indicar alguna coseta, però no per a editar aquest document amb les eines d'OpenBoard. Per a tornar al mode de pissarra, de tauler, simplement hem de tornar a fer clic en la icona corresponent a la barra d'eines. I per així, com sempre, OpenBoard surt.